Ja ho veieu, aquesta pista està plena de sorra, és molt divertida, però clar, nosaltres hem vingut a veure animals aquí i encara ens queden 10 quilòmetres per arribar a la porta d'entrada. A veure què tal. Sortit del Parc Nacional Chobe, ens dirigim cap al Parc Nacional de Moremi. Però com estem fent les pilotes de pagar tants calés, el que hem fet és venir amb un wild camp. Llavors, ja veieu on estem? Què passa aquí? Pues que està ple d'elefants. Us ensenyo la mostra perquè no us penseu que m'invento les coses. Caques d'elefant. Però és que venint n'hem vist un munt. Venint vol dir aquí al costat. A més, tota aquesta zona està plena d'arbres caiguts, amb la qual cosa això només són ells. Què anem a fer ara? Anem a agafar tipus aquest arbre i ens farem una barrera aquí, una barrera allà i una barrera allí. Ara quan ho tingui fet us ho ensenyo. Doncs aquí veieu el resultat. Aquí tenim la llenya. Aquí és on farem el foc. Molt bé. Molt bé. Presento la tanca. Aquí hi ha una tanca. Que s'ha d'acabar. Aquella d'allà, que està molt bé. Aquesta altra tanca. Veieu? Per aquí està el cotxe. A l'altre costat del cotxe ens hem fet aquesta altra tanca. Amb la qual estem prou protegits. Aquí on estic ara serà el nostre menjador i allà darrere la cuina i aquí dalt el llit. I hem fet el nostre piset d'avui. Demà intentarem anar a Moremi si ens dona la gana i si no, no. Ja ho veurem. Perquè aquí a Botswana són molt careros, tios. Molt, molt. Te cobren a dins els campsets $50 per persona nit. Però si és fora, són 50 pels dos. Sí, sí. O sigui que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bon dia, així ens aixequem trobant un elefant travessant la carretera. Això de Botswana és un espectacle quant a elefants. És un espectacle. La tieso, Hòstia, vaya. Veieu com no cal pagar parcs nacionals per veure elefants? Aquí no cal. Aquesta nit hem dormit amb un wild camp molt bèstia. Bueno, què vam sentir? A veure, el primer que vam sentir van ser hienes, que se'ns va posar el cul apretat, però al màxim. Sí, sents allò, oi? I vam dir, bueno, vam fer el postre del sopar a les 7 de la tarda, el vam fer drets allà al costat de la taula i al foc, i ens vam acurrucar dins la nostra tenda, però ràpidament. Sí, dins de la tenda. I què passa? Que dins de la tenda vam començar a sentir un elefant partint tots els arbres que trobava al seu pas. No hi ha lluna, ara. Clar, ara no hi ha... Exacte, si hagués hagut lluna jo crec que l'haguéssim vist. Però Perquè estava allà mateix. el més impressionant era aquell soroll que feia. Semblava un alien. Sí, com aquelles pel·lícules d'Alien, exacte. Com aquelles pel·lícules d'Alien que fa aquell soroll. Doncs igual. Bueno, no sé com fer-ho, ja us el posaré aquí, a veure si el trobo.
por Tremendo. tremenda. Canvi de plans total perquè això és molt car i nosaltres, el nostre viatge no és venir a fer el turista d'aquesta manera descarada. Ja l'hem fet 3 dies, Sí, ja el fem. ja el fem. Què passa? Botswana s'ha privatitzat totalment, o sigui, és un país que només viu del turisme, el qual és molt lícit, però nosaltres intentarem no col·laborar amb això. Per la simple raó de que no podem pagar aquests preus. O sigui, penseu que en 3 dies hem pagat 200 euros. Anant barato. Anant el més barat que podem. Clar, exacte. Anant el més barat que podem. Fent càmping. Amb el teu cotxe. I un dia, l'altre dia vam dormir fora. Exacte. Sí. O sigui, Només tens un espai i hi ha uns lavabos i unes dutxes. Punto. Llavors ara el que farem és anar cap a una zona on es pot fer un game drive gratuït perquè és fora del parc i acamparem un altre cop lliures, que sentim elefants. Anem a fer això, si veiem algun elefantet, doncs bé, si veiem alguna altra cosa, doncs bé, i si no, doncs mala sort, perquè no pensem pagar aquestes barbaritats que es paguen aquí. No tenim aquest pressupost. i hem vist els lleons, i hem vist els elefants, i n'hem vist molts. I no, és que tampoc... Per mi estan bé. Sí, ja n'hem tingut prou. I aquí tenim una altra hipopool gratuïta. Hipopool, plegadeta, quants n'hi deu haver? Ara te'ls conto. Doncs 40 hipopòtams. Ara ho ensenyo una mica millor. I això és lo xulo d'aquí, de Botswana. És molt bonic. Veure els hipopòtams aquí. Això mola. Doncs ara acabem de dinar i ens n'anem a buscar un lloc on possiblement es pugui fer wild camping per seguir explorant aquesta zona, que és molt xula, però no hem vist pràcticament cap animal. Sí que hem vist gaseles i elefants. Bueno, clar, vosaltres direu, hòstia, millor. Sí, però acostumats a lo que estem ara, doncs... Tenim el llistó molt alt. Tenim el llistó molt alt. Llavors, primer volem mirar a veure on és possible d'acampar per així poder estar fins a les 6 de la tarda, que és quan es comença a fer fosc, i llavors ja sabrem on tenim el càmping. Ens hem preparat una mica el terreny amb una mica de llenya i una mica de tema. De protecció. Perquè aquí, en aquestes hores de màxima calor, diríem que és des de les 2:15 fins a les 3 de la tarda, animals, pocs. Però a primera hora i a partir de les 4 fins a les 6 és una passada. Anem a veure si trobem el punt aquest que us hem dit. Ara són les 3:30. Acabem de visitar un lloc d'acampada, però no ens ha acabat de convèncer. Hi havia uns 10 elefants a uns
100 metres. No, però a mi no m'ha convençut per els elefants, a mi no m'ha convençut perquè estàs massa exposat, estàs allí obert completament. A mi no m'ha agradat perquè no hi havia llenya allí a prop i clar, aquí no és qüestió tampoc d'anar a buscar llenya por ahí. Llavors, ara estem anant cap a una altra zona que està aquí a prop a veure si veiem possibilitat d'acampada. Tingueu en compte que quan es fa de nit és cap a dins a la tenda, eh? Sí. O sigui, aquí a les 6:30. Sí, 6:30. A les 6:30 és de nit, però de nit. Com la gola del llop, xaval. Aquí era com la gola del llop. Mira quin un més guapo, allà. De què? Un antílop allà. Hosti, molt bé. Collons. Molt guapo això, eh? Hem trobat aquest pont per intentar passar a l'altra riba i resulta que està tancat a l'altre costat. Ve un cotxe per l'altre costat. Però no es pot passar, no, eh? Està tancat, bloquejat. Bloquejat. Tira. Seguim buscant la nostra zona d'acampada perquè aquella no ens ha agradat, com ja us hem dit, i a més volem anar cap a una altra zona que diuen que hi ha possibilitat de veure lleons i clar, allí és on volem acampar, saps? Allí exactament no, però a prop. Anava a dir. Quina és la part guapa d'això? Doncs que Anem sols. estem a Xove, però és una part que està fora. Hipopòtams ple, elefants ple. També hem vist alguna zebra, Girafes. clar. Lleons no n'hem vist, no us ho negarem. Ni leopards. Bueno, ja hem travessat el riu, que no hi havia manera de travessar-lo, i ara anem cap a la zona que ens interessa per poder fer demà pel matí. És molt bonic això, molt. Molt bonic. Molt. És que és tan bonic com estar dins el Xove. Anem a veure si trobem. Aquí tenim el campament. Com veieu, una zona oberta al mig del Parc Nacional Xove, que això està completament obert. Fora de la porta, no us penseu que som uns il·legals. Ja veieu on està el sol, està caient. I avui hem fet 2 focs. Un aquí i un allà. Aquí hem fet un reservori de llenya. Què hem fet també? Per l'altre costat, una miqueta més de tanca, una miqueta més de tanca i una miqueta més de tanca. I Noé, com ho veus tu aquesta nit? Jo ho veig bé, i ja ho veurem. De moment no hem vist ni un elefant ni un res, però... Com que no? Sí, és veritat, quan hem entrat. Sí, és veritat. Hem vist 5 elefants creuant la carretera cap aquí. Bueno, molt bé, tot bé, ja us ho explicarem demà. Exacte. Si algú troba aquesta targeta i nosaltres hem mort, doncs sabreu que ens ha aplastat algú o no sé. Però que ho sapigueu, quan cau el sol, nosaltres ja tenim el sopar fet i ens fotem a dins a la tenda. Amb aquests 2 focs no crec que s'apropi ningú. Jo no m'aproparia. Bueno, jo el que no faria és quedar-me aquí baix. Ja ens hem fet el foc perquè hem sentit un elefant per aquella banda i un altre elefant per aquella altra banda. No tenim cap ganes de que vingui tan a prop. Ens estem fent el sopar, que és una ensaladilla russa de bote, i res. Tantes vegades mengem molt millor. No fem guisats, no fem... Però no cal que diguis el dia que fem el més pitjor. Doncs estem ensenyant cada dia. Con lo qual, no tenim una gastronomia exquisita. La veritat sigui dita. Bon dia. Bon dia. Acabem d'entrar al cotxe després d'una nit molt bona. Vull dir que no hem sentit
res, pràcticament passa un elefant per aquí molt a propet, però Molt a després a la propet nit... vol dir a 2 metres. Sí, però després per la nit no heu sentit res, ni hienes, ni com ahir, ni... Res. Hipos, això sí, els hipos estan aquí al Els hipos costat. estan molt a prop. Llavors ara fem el briefing de matí, que és on anirem avui. Clar, com ho fem això? Ens agafem el mapa d'aquí del Osman, posem els punts que nosaltres volem veure i llavors fem com una petita ruta. Després improvisem, perquè, com veieu, si ho veieu bé, hi ha molts caminets. Llavors, com tal portem la direcció que nosaltres volem, ens és igual perdre'ns. Llavors, el tema està en anar cap a la direcció que volem i anem improvisant i ja està. Després anirem cap a la ciutat gran que hi ha en aquesta zona, que es diu Mount, perquè ja necessitem provisions i ja està. I ja està, i necessitem una dutxa. Això és un espectacle d'hipopòtams impressionant. Tira, no? Tira. Mare de Déu, quina por. Quina por! Ho has vist? Sí, tio, ens ha fotut una bufada. Uau! M'he cagat. S'ha emprenyat com una mona, tu. Home, l'hem fet córrer, xec.